Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Santa Tecla ja és història. Però encara queda temporada per les quatre colles de la ciutat de Tarragona. I convé remarcar-ho, perquè potser a excepció de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, el balanç de Santa Tecla per les colles de Tarragona deixa deures pendents i, per tant, calen moments per intentar solventar aquests deures pendents. Passem llista. La jove de Tarragona, entre una cosa i l'altra, no ho ha pogut ensenyar el 5 de 9 en folre que tenia preparat, ha descarregat el 2 de 9, això sí, també ha descarregat el pilar de 6, molt esperat, però deixa el 5 de 9 pendent. Els Xiquets de Tarragona han presentat un problema estructural als pisos superiors, han pogut fer els dos castells de 9 el primer diumenge, però sense poder repetir per Santa Tecla i, a més, amb castells de 8 que han hagut de desmuntar. Els castellers del Serrallo els toca consolidar el que van mostrar per Sant Magí. El 7 de 7 que tancava l'actuació dissabte és dels que fan mal. I en el cas de Sant Pere i Sant Pau, tot descarregat en el cicle de Santa Tecla, els toca traçar el camí que els permeti créixer. Parlàvem en aquest programa amb els seus responsables fa pocs dies. La jove culminarà temporada al Mercadal de Reus, al Vendrell i la Diada de l'Esperidió. Els Xiquets, el Cuber, Altafulla, altres actuacions, Sant Pere i Sant Pau la seva diada i el Serrallo la Diada Blava i Lleida. Oportunitats entre alguna altra per avançar i treure's les assignatures pendents i, si no, tancar temporada tenint clars aquests deures amb la perspectiva de poder-los superar la temporada que ve. De tota manera, globalment, fins i tot en el cas de no poder superar aquestes assignatures, no es pot negar que la temporada castellera que s'està vivint encara a Tarragona ha estat prou bona, sobretot si tenim en compte d'on venim, la pandèmia i tot plegat. De tot això i de més coses en volem parlar a Ràdio Ciutat de Castells avui. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio Ciutat de Castells, programa que, com saben, compta amb el suport del projecte Castells de Ciència, un projecte de la Universitat Rovira i Virgili que fa possible que aprenguem curiositats en base científica sobre els castells, l'energia que s'acumula en un 3 de 10 en folre i manilles, els algoritmes que podem aplicar per estimar quins castells són més difícils, el paper dels neurotransmissors de cadascú en un castell o les particularitats territorials del lèxic del món dels castells. Tot això i més ho podem descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, que no és altra cosa que un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico, com estàs? Cap de setmana no intens, més i tot, amb què et quedes, va? Bé, a part de la Santa Tecla, no, que potser no ha deixat del tot contentes a tres colles de la ciutat, només els qui ho van complir tots són els castellers de Sant Pere i Sant Pau, em quedo sobretot amb els moixiganguers d'Igualada, perquè aquesta colla ha pogut descarregar finalment el 5 de 8, ho ha fet per partida doble aquest cap de setmana, i també el pilar de 6, que no havien descarregat mai en la seva història, per tant una colla en ascendència, i a veure si a final de temporada pot acabar amb el castell de nou. També la recuperació dels Xiquets de Reus, amb aquesta tripleta de 8 pisos, que fa que també puguin buscar el castell de nou abans d'acabar el curs. O sigui que el que dèiem, cap de setmana intens, que a més obre perspectives en principi positives de cara a les actuacions que venen ara aquest mes d'octubre. Cert. Saludem els nostres convidats d'avui. Joan Ramon Acanya, benvingut, bona tarda. Hola, bona tarda. Havia estat cap de colla de la jove de Tarragona, ara és casteller de base, i em deia, dels que hi vaig poc. Sí, hi vaig poc. Però bueno, les actuacions d'aquestes que no es pot fallar, aquestes hi vaig. Escolta, el mateix, amb què et quedes de la Santa Tecla que hem viscut tots plegats? Bé, doncs, és el que diem, potser les colles no vam sortir satisfetes del tot, excepte Sant Pere i Sant Pau, tot i que Sant Pere i Sant Pau també té un problema, que és superar aquest llistó de la clàssica de 8. No? També aquí li falta un plus, sobretot de gent, no? de massa de gent, per poder assajar folres, per poder plantejar-se el 5 de 8. I bueno, la resta, tot i així, la jove, a veure, vam tenir la caiguda del 2 de 9 per Santa Tecla i no vam poder intentar el 5 de 9, però molt satisfets perquè el primer diumenge sí que vam descarregar el 2 de 9,
I Santa Tecla vam descarregar el Pilar de Sis, que portàvem anys treballant-lo, i ens obre algunes portes, no? De que fins i tot, jo crec que abans d'un possible 4-8 amb agulla de cara a final de temporada, potser ens el podríem plantejar, no? A lo millor la Diada de l'Esperidió o així. I el 5-9, doncs bé, potser tenim també oportunitats, sobretot Mercadal, Santa Teresa. Mercadal pot ser un pelet just, però Santa Teresa podria ser un bon objectiu. I ara sí que potser seria l'objectiu primordial, no? A veure, no sóc de la tècnica, estic parlant a nivell personal i de casteller de base, d'aquests dels que, com has dit, dels que vaig poc. Però el 5-9, és cert que no és el 5-9 que teníem abans de la pandèmia, que dominàvem bastant, que vam descarregar un munt. És un 5-9 amb novetats, sobretot a segons i terços, i falta una mica d'experiència, no? Sobretot en aquest castell hi ha molta guerra a nivell de folre de terços i es fa llarg, la qüestió. Llavors crec que aquestes dues tres setmanes d'assaig ens aniran bé per potser poder-nos-lo plantejar de cara al Vendrell per Santa Teresa. I saludem també Hugo Vives, benvingut, bona tarda. Què tal, bona tarda. Havia estat cap de pinyes dels Siguets de Tarragona, també vicepresident dels Siguets de Tarragona. Sí, també. El mateix, balanç de Santa Tecla. Bueno, a veure, el balanç, si fem el balanç de que havíem de fer castells de nou, els castells de nou els hem fet, però sí que és cert, a mi parlo com el Joan Ramon, com a casteller base, que quedi clar, avui que quedi castellers clar de base. Exacte. No, a mi personalment m'hagués fet molta il·lusió que la colla s'hagués pogut plantejar castell de nou els tres dies i fer-los amb solvència, perquè crec que, si no ho he equivocat i els números no em fallen, des de que jo tinc perspectiva i consciència i vivencial d'anar assaig a principi de maig, la colla ha col·locat 6 ens quasi cada dimarts i cada divendres, tant del 3 com del 4. No? Són castells que a priori per créixer i créixer en dimensió i volum de colla has de dominar, no? Jo tinc la sensació i la perspectiva que aquests dies, doncs, la gent comentava una mica, ens han fallat els nens. No, jo penso que el que ha fallat una mica és que la colla potser ha desconnectat aquest mes de setembre amb arrears Sant Magí molt forts després d'haver fet un bon estiu, i potser la colla en el sentit, doncs, més psicològic no s'ha sabut gestionar cada un en les seves emocions o en el seu recorregut com a casteller, i el setembre òbviament no ha sortit com volíem. A mi m'hagués fet molta il·lusió que la colla hagués, a les 5 actuacions que teníem, que era Torredembarra, 11 de setembre i les 3 diades de Tarragona, les 2 de la Font i la Mercè, hagués fet castell de nou, no? Per ensenyar la dimensió amb la qual es troba actualment la colla, però no ha pogut ser. I això no ha de ser un fracàs, ha de ser un aprenentatge i hem d'aprendre, i jo crec que hem de solucionar aquests problemes. Jo no estic convençudíssim que la colla d'aquí a final de temporada descarregar la tripleta màgica sense moltes complicacions. Si ens ho creiem, jo penso que ho farem sense complicacions. Òbviament, si em preguntes si tenies la sensació, la perspectiva que podíem fer alguna cosa a final de temporada superior al 3 i al 4-9, doncs sí, jo m'ho pensava, no en forma de 5-9 ni 2-9 en forra i manilles, sinó tal com estem treballant i els castells que estem treballant i els castellers de tronc que estem fent, jo tenia la sensació i la perspectiva de que podíem arribar. A l'assaig havíeu fet alguna prova d'aquestes? Sí, sense anar més lluny, aquests dies hem estat fent proves d'aquests castells, no? I jo la sensació que tenia eren molt bones, i l'ambient és bo, tenim un gruix i una dimensió social de gent molt potent per fer plantejar-nos aquesta sèrie de castells, i només és qüestió de temps i paciència. Jo crec que el millor d'aquesta colla està per vindre, hem d'explotar. També hem de saber d'on venim, hem de prendre la perspectiva que l'any 2015 nosaltres era l'últim any que fem castell de gama extra, que és l'any que explotem, que fem aquella dia amb els 3 castells de gama extra carregats, i a Tots Sants descarreguem el 2-9 forra i manilles per últim cop, i venim de fer 16 i 17 castell de nou i 18 l'últim any que fem castell de nou i 18 l'últim any que fem tripleta màgica al concurs, i 2019 no fem castell de nou, que és l'any que ens queda allà una mica que no és bo, i venim de 20 i 21 de pandèmia. L'any passat recuperem la tripleta al concurs de castell, només amb el 3 de nou carregat, però també hem de saber d'on venim, i portem, me sembla, aquest any 7 més 1, 7 castells de nou en total més un carregat.
si em dius per sensacions i per perspectiva i pel que fem assaig, doncs sí, potser la colla hauria d'acabar la temporada amb 15 castells de nou descarregats. Mm. Però bueno, les coses a vegades no surten com tu vols. Jo crec que està bé recordar al llarg d'aquesta temporada, que anem recordant, que venim d'on venim, perquè en general el món casteller pot haver colles que els vagi més bé, més altres que no tant, però venim d'on venim. Exacte. I al nivell general, déu-n'hi-do. Eh? Déu-n'hi-do. Jo crec que les colles en general han recuperat gairebé el seu nivell prepandèmia bastant ràpid, en general. Llavors, això és una molt bona notícia, no? I en el cas de la jove particularment, per exemple, sí que és veritat que una cosa molt, molt positiva és que s'ha aprofitat el tema de la pandèmia per renovar els troncs bastant. I llavors la jove és una colla ara d'un bon present, ja hem descarregat un gamma extra després de la pandèmia i n'hem carregat tres dosos de nou més, sí, el del concurs de l'any passat i dos carregats d'enguany. I veig que és una colla amb molt de present, però amb un futur molt esperançador per la joventut i la renovació dels troncs que hem afrontat, no només aquest any amb l'Adrià Calvet de Cap de Colla, també amb el Jordi Alemà l'any passat, per exemple, ja va fer bona feina en aquest sentit. I llavors, a més de la massa de gent, que doncs és això, tenim molta gent jove, podem fer unes proves de molta qualitat a l'assaig, i això crec que és un gran avantatge per un futur a mig termini de la jove, no? Uh-huh. I això. Hi ha un altre aspecte que crec que s'ha de tocar d'aquestes dues diades de Santa Tecla, o les tres diades de Santa Tecla, però sobretot el primer diumenge i el dia de Santa Tecla, que és la qüestió que fa referència a l'organització. L'horari d'inici no s'ha estat puntual en cap dels dos dies, fins i tot que es pot entendre un retard, no sé, de 5 minuts o... però clar, és que en alguns casos he començat molt tard. El primer diumenge hi va haver allò que va ploure una estona just abans i semblava que es guanyés una mica de temps per veure si parava de ploure, que de fet va parar de ploure. Com no sé si ho heu analitzat una mica a fons, tot plegat? La diada, bueno, sense entrar ja en... Si voleu, parlem de les tres diades i el conjunt de la Festa Major, perquè penso que potser hem de valorar les tres diades una mica en conjunt. La diada del primer diumenge de festes jo crec que té una mica d'excusa. Té una mica d'excusa, perquè vaig llegir un enfilall a Twitter del Josep Torrenya que ho explicava molt bé i no recordo l'hora que es va fer el sorteig, però el sorteig de principis ja no va començar puntual. Sí que és cert que els castellers de Vilafranca es retrasen per certes coses, que no entrarem aquí a valorar perquè és igual, ja no cal treure la punta al llapis, però sí que és cert que va començar a les 12:30. Sí. I la diada doncs, es va fer lenta, van haver moltes caigudes. No, una. No, alguns peus desmuntats. El primer diumenge només una caiguda. Però a mi el que m'agradaria fer incís és sobretot una diada de festa de Santa Tecla. No? La diada de Santa Tecla ja comença tarda, per si té raó, no estem acostumats a començar els castells a la una. La diada de Santa Tecla històricament sí que és cert que és certa a la una, però aquí potser el que ens hauríem de replantejar, jo deixo aquí, obro la porta, que algú s'ho replantegi, doncs que potser l'anada ofici del mateix seguici s'hauria d'avançar mitja hora. Potser, escolta'm, en comptes de sortir les 9:15, haurien de sortir les 8:45, i l'ofici, la catedral, el capítol, en comptes de les 10, l'hauria de fer 9:45. I la diada començar 12:45, perquè és l'horari normal de fer castells. Si volem cuidar l'afició, que al final els castells el fem per l'afició i volem que la plaça estigui plena, i aquí a Tarragona en traiem molt de pit d'això, ens en ventem molt, potser hauríem de començar a replantejar-nos certes coses, o potser els balls i els elements del seguici a la plaça de les Cols, si són anar d'ofici, no haurien d'actuar allà i remenar la cua, perdó per l'expressió, durant 5 minuts cadascú. Sí que serà el dia de lluïment, surts un dia a l'any, i aquí tothom es vol lluir, però potser hauríem de ser una mica més àgils en aquest sentit. I el dia de la Mercè, no sé si Joan Ramon estava, però és que no hi cabíem a plaça. La nostra colla particularment té un problema de posició a la plaça dels Cols. Nosaltres hem de col·locar la gent al carrer Merceria. Uh-huh. És a dir, cada any tenim el mateix problema. És l'única colla que ha de sortir de plaça, diguéssim, perquè Serrallo, la colla jove. Sí. Vull dir, i aquí ens ho hem de plantejar. Nosaltres moure la colla... Escolta, mira, tu dius, mira, volem fer castell de nou a la Mercè. És molt fred això, perquè tu entres, ja tens la casuística que el dia de la Mercè surts primer. Escolta, fer un castell allà en fred és complicat, eh? Busca aquest, busca fulano.
la pinya ja costa de moure. Bueno, són coses que potser ens hauríem de començar a replantejar. No només hi hauríem de fer en conjunt les quatre colles de la ciutat, eh? Això és feina nostra. Sí, jo tot i així no hi estic del tot d'acord. En el sentit que sí que les últimes darreres, de fet Tarragona ens inventàvem, començàvem puntuals, s'havien posat seriosos i abans, bueno, l'any passat no, que va ploure, però abans de la pandèmia, els últims 2-3 anys començaven puntuals totes les diades. Perquè i també ens vam inventar lo de les rondes a la Tarragonina, que ha sigut un avenç pel món casteller, que això agilitza molt les diades. I per què ho deia això? En el sentit de que és veritat que el primer diumenge ja les colles entren tard i el sorteig es fa tard. I s'ajunta que la primera colla en actuar és Vilafranca, que per muntar el 2 de 9 va trigar 10-15 minuts. Per això vam començar a 1:15. Però aquest dia no teníem excusa, no hi havia res davant. Sí que és veritat que va ploure una miqueta i allò va d'això. Però bueno, el primer diumenge un retard bastant... amb poques excuses, no? I que aquí vam estar poc seriosos. El de Santa Tecla, jo crec que sense tocar l'horari d'ofici es pot començar a la una puntual. Altres anys ho hem fet. Sí que és veritat que és un problema d'organització, de que el seguici vagi una mica, el seguici té tot el dret del món a lluir-se i a actuar, perquè bueno, són les festes i tal. Però penso que tot i així, mantenint els horaris actuals, es pot començar per les colles poden estar. Tu no creus que la una és tard per fer castells? A la una és tard. Però bueno, això és, jo crec que és un altre debat. Crec que és un altre debat. Si la diada del dia 23 ha de començar a la una o una mica abans. Perquè, és un altre debat, eh? Perquè estàvem a la una, jo vaig mirar el rellotge i a la una encara no havíem entrat a correcte. No havíem entrat a plaça. No. I tindre les quatre colles allà al xamfrà del carrer Hospital, no el carrer, sí, carrer Hospital i la Baixar Misericòrdia allà pilotonats. No, això fa que la colla no es distensioni. Sí, sí. Jo en això estic d'acord, que sí que jo crec que es pot mantenir l'horari de la una, però que s'ha de començar puntual i les colles a les 1:15 han de començar a entrar a plaça. El que no pot ser és que l'escenari, jo estava perquè vaig estar veient el seguici fins al final i vaig veure fins i tot com desmuntaven l'escenari, que el desmunten en 5 minuts, sí, sí. Això és veritat, però clar, l'escenari el començaven a desmuntar a la 1:10 i a la 1:05, llavors a la 1:05 començaven a entrar les colles i clar, la diada va començar que l'empostissat antigament es deixava a la plaça. Es deixava. I la diada va començar a la 1:20. Per tant, jo crec que simplement és un problema d'organització i de ser una miqueta més sense tocar horaris, simplement és un tema d'anar un pelet més vius, tots, ja està, simplement. L'altra opció, per exemple, es podria plantejar, no? A Vilafranca passat, l'ofici comença a la mateixa hora, però, per exemple, el primer element de la festa major, el drac, no surt directament des de la porta de la Basílica de Santa Maria, en aquest cas, el primer element, el drac, deu sortir de davant de la porta de la catedral, doncs ja posar-lo al principi del carrer Major, no? Per guanyar potser agilitat. Hi ha moltes fórmules, s'ha de dir que el seguici de Tarragona és molt extens, jo vaig tenir l'oportunitat també d'estar al 22, que és quan es fa la cercavila de Santa Tecla, una cercavila que va començar a les 7 de la tarda i va durar més enllà de 10:45 de la nit, quan els grups també actuen amb el que és el lluïment a la plaça de la Font, també hi ha un seguici extens, no hi ha cap discussió, també el seguici ha d'actuar pel fet que són 3 dies forts de festa major a Tarragona, sobretot 22 i 23, que és quan llueixen la seva esplendor en 3 sortides. El que sí que potser doncs, a la una s'hauria de mirar de començar la diada castellera de Santa Tecla per no fer el dinar de festa major, perquè després a la tarda tens la professor més enllà de les 4 de la tarda. Ho hauríem de mirar, eh? Però jo crec recordar que el 2019, que va ser l'últim any que es va fer la Santa Tecla normal a la una, vam començar puntuals tant el primer diumenge com el dia 23. Però si et fixes... Però és un record, no tinc base científica. Si et fixes, sense anar més lluny, i les comparacions són odioses i un lloc no té res a veure amb l'altre, el dia Sant Magí comencem a les 12:00 i molts cops el castell es tira a les 12:02 o la pinya està muntada, i enguany a 2:15 havíem acabat, eh? Sí, Sant Magí va anar molt bé. No, que nosaltres vam desmuntar 2 peus de 4 de 9, vam desmuntar 2 peus de 3 de 9 i després vam passar ronda, vull dir que aquí també això
la imatge no va ser del tot bona, perquè també no fa que la diada s'agilisi, la gent es cansa, és cert, però jo crec, jo obro el debat de que ens ho hauríem de plantejar, perquè aquí traiem molt de pit amb el tema de les puntualitats, de les rondes a la Tarragonina, de si no sé què, xecs, pues hem de practicar amb l'exemple sí. I fer una mica d'autocrítica, no? Estic d'acord amb tu, però jo, sense tocar horaris, jo l'únic que demano és puntualitat. Puntualitat que és possible, tant el primer diumenge com el dia 23. I el problema que dius de la manca d'espai de la Mercè és cert, però bueno, tot i així va ser el problema menys gros de totes les diades, perquè tot i així els horaris del dia de la Mercè van anar perfecte. Són reflexions dels nostres convidats a l'entorn d'aquesta Santa Tecla que ja hem deixat enrere. Hi ha hagut altres actuacions aquest cap de setmana que m'agradaria, en fi, que comentéssiu. No sé, penso en la Mercè a Barcelona, tant la diada històrica, la colla convidades. Una altra diada que s'hauria de reformular, jo em sembla. La diada de colles locals de Barcelona i l'actuació del dissabte a la tarda a Reus, la Diada de Misericòrdia, amb uns moixiganguers espectaculars sí. I eufòrics. Bé, però els moixiganguers no són cap sorpresa. Ja, doncs, abans de la pandèmia ja t'havien descarregat el 3 de 9, el 5 de 8, el 2 de 8, tenien un nivell molt... Abans de la pandèmia tenien un nivell molt bo. Els faltava aquest passet del Pilar de 6, que és una espineta que per fi s'han pogut treure, i els veig molt bé, una colla de futur que pot estar allí entre les 10 primeres i donant guerra. Després, pues, la Joves la veig també molt bé. El Pilar aquest que tenen és magnífic, els hi dona molta confiança, van treballant manilles i tenen moltes portes obertes. De cara a Santa Úrsula, sobretot, pues, poder plantejar-se de descarregar el 5 de 9, el tema dels castells nets, que el 4 ja l'han vist i el 2 el van carregar, i alguna altra cosa que puguin, alguna altra sorpresa que puguin tenir. La Diada de Santa Úrsula promet emocions fortes, perquè la vella també, després de Tarragona, també està molt bé. I després, pues, els Minyons, bueno, va ser una sorpresa que els hi caigués el 3 de 9, però bueno, això va ser més un accident que una altra cosa. Sí, des del 2012 que no els hi caigués. Correcte. Però bueno, ja han consolidat, tenen un 2 de 9 molt maco, i suposo que també de cara a final de temporada faran algun passet més, un tipus 5 de 9, etc. Com ho veus? En la línia del que diu el Joan Ramon, ell no ha esmentat els castellers de Vilafranca, que van fer el 9 de 8... I sembla que sonen campanes de 9 de 9. Sí, sí, ja sonen oficialment. El cap de colla ja ha dit en una arenga d'assaig que l'objectiu de Tots Sants és el 9 de 9. Doncs això ja fa que la veritat és que ens espera un final de temporada entre Tots Sants i Sant Úrsula, doncs d'aquells apassionants. I a mi m'agradaria, jo com a aficionat, m'agradaria molt que les Joves de Valls intentés el 3 de 9, el 3 de 10 en Forre Manilles, perquè vist el 3 de 10, el 3 de 9 que tenen, que passegen, i aquest any que estan treballant les manilles, crec que és el pas, és diguéssim el pas que els hi va falta per donar guerra real a la Colla Vella i als castellers de Vilafranca en un concurs. No? Perquè si tenen el 3 de 9 i aquests dos castells nets que maneguen ells, aquests tres asos de la màniga... Aquesta és una actuació guanyadora de concurs. No, jo faig hipòtesis, aquí fent hipòtesis. Sembla que si hi hagués algú de la tècnica de les Joves te diria, en això estem. Sí, no, ells altra cosa és quan arribarà, però... Exacte, ells ho tenen clar, que aquest és un objectiu o a curt o a mitjà termini. Però bueno, és veritat que ells tenen aquest problema de que a vegades a l'assaig no són prou gent per fer un assaig d'aquesta magnitud, però bueno, és veritat que gràcies al Pilar estan treballant molt bé les manilles. Quan crides a files hi ha una militància molt potent i la gent si li dius 3 de 10. Jo diria, no sé si el David està d'acord, que no cal cridar a files. A partir d'ara, aquesta setmana, 1 d'octubre, allò que ja es crida sol a files. Abans de Sant Úrsula, compte abans de Sant Úrsula, també per la Jove, sobretot aquest diumenge, a la Nova Atenes de Terrassa, perquè... Sembla que hi vulguin anar fins i tot amb dos castells nets en aquesta dia al Parc de Sant Jordi de la Nova Atenes. També vigilar la Colla Vella el que pugui fer a Sant Miquel a Lleida. La setmana que ve també la diada de Reus per les Joves al cap de 15 dies a Santa Teresa al Vendrell. És a dir, que la preparació de Sant Úrsula encara pot tenir capítols del frec a frec entre les dues colles de Valls. No oblidem també la visita de la Vella Tarragona el 14 d'octubre. Ho parlàvem fa unes setmanes també aquí. I que...
Això, perquè ens ho passarem bé abans de Sant Úrsula encara. El Joan Ramon, que ha estat cap de colla, la gestió del calendari, no? És a dir, per exemple, ara surten les colles de Valls, perspectiva Sant Úrsula d'anar a màxims, a cremar-ho tot. Però clar, les diades per arribar-hi, d'una banda has d'arriscar perquè no vols arribar a Sant Úrsula a estrenar-ho tot, però també, clar, és un risc, no? És un risc, sí, sí, aquí és, doncs, on han de... ells saben millor que ningú, doncs, a cada plaça que es poden plantejar amb més seguretat. És bé, els castells nets sempre tenen un risc, en el sentit, tots els castells de gamma extra et poden caure, però els castells nets poden provocar algun lesionat, els altres també, però diguem que tenen més opcions de provocar un lesionat de tronc, sobretot, que pugui ser important amb algun objectiu, que no, per exemple, un castell amb folre o un castell amb manilles, no? I llavors, aquest és això és el que han de jugar les dues colles de Valls abans de Santa Úrsula, no? En què poden arriscar, en què no, en què ens hi val la pena i això. Per tant, la veritat és que se'ns espera un octubre molt, molt apassionant a nivell de Montcastell en general. Sí, sí. En fi, amb Hugo Vives, amb Joan Ramon Ocaña i David Prats, comentant l'actualitat castellera, dèiem que encara han de passar coses, algunes les hem començat a apuntar, hi ha diades que han de venir. Ara mateix en parlem. Els castells ens agraden i... energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Ràdio Ciutat de Castells. Deien que han de venir coses, David, i aquest cap de setmana diria que hi ha un parell d'actuacions que mereixen una especial atenció, a banda d'una actuació extraordinària, que també podem comentar, que és aquesta intenció que tenen els castellers de Vilafranca per celebrar el seu 75è aniversari de plantar el 3 de 9 en folre a l'escenari del Liceu. Això serà dissabte a la tarda. Sí, 7:45 del vespre. Busquen la foto, està claríssim. Sí, és fer un castell de nou en un teatre. Bueno, de fet, en platós de televisió ja s'ha fet. Per exemple, sí, sí. La Xina es va fer, doncs ara és en un teatre conegut per l'òpera a Barcelona, no? Doncs fer aquest castell de nou, que segurament sigui el 3, també preparar, no? Hi ha el tram final de preparació de cara a Tots Sants als castells de Vilafranca. Tampoc podem oblidar les dues actuacions de diumenge en presència de les colles de Valls, per exemple, la Joves, com et deia, la Nova Atenes, amb Minyons de Terrassa i Castellers de Sants, i la Colla Vella a Lleida, amb els castellers de Lleida i els capgrossos de Mataró, que també s'ha de destacar, aquest cap de setmana, recuperar el 3 de 9, també dues vegades el 2 de 8, una colla que després de la pèrdua de la Rosa Herreros, no?, d'accident de trànsit, doncs a poc a poc es recupera d'aquest esdeveniment colpidor, no?, i d'alguna manera doncs va intentant posar els fonaments també de cara al final de temporada, on caldrà veure doncs si poden fer un pas més enllà de la gamma bàsica de nou. Uns capgrossos que, la veritat, estan també tenint una gran temporada. És el que deia abans el Joan Ramon, les colles en general, el món casteller, estan recuperant registres de la pandèmia. Sí, sí, i molt aviat. Això és un motiu de celebració, en el sentit de que hi havia molta por, el tema de la renovació de la canalla, que ha crescut, etc. Sí, però hi ha molts caps de colla que parlen dels problemes que tenen amb la canalla, en el sentit això, que no, com que no tenen referents de l'enxaneta de l'any passat que els hi expliqui com, enteneu? Sí. O sigui, arriben molt verges i això s'ha de saber gestionar. Sí, però afortunadament, doncs, que dèiem, no? A poc a poc estem recuperant el màxim nivell de que estàvem acostumats, i això, doncs, és una bona notícia. Ho veus igual? Sí, sí, ho veig igual. A veure, sí que és cert que potser prepandèmia ens vam accelerar una mica tots. Ens vam accelerar una mica tots, i potser el món casteller en general va tocar sostre, i vam estar tots per damunt de les nostres possibilitats reals. Ara jo penso que el món casteller s'ha reubicat, sobretot si veus les colles de mitja cap a baix, és a dir, de la plaça 10 cap a la plaça 20, costa molt fer castells de 8.
costa moltíssim fer castells de vuit. Hi ha colles punteres, ara mateix doncs, hi ha 6-7 colles que et fan Castellanou, hi ha colles 7-8 colles que sovintegin els castells de 8-8,5, però a partir d'aquí s'obre una veda molt gran. I clar, això ha fet que penso que postpandèmia a colles mitja que es plantejaven fer castells de 8 pisos, doncs els hi costi més. Els hi costi més, o colles que en poblacions que no tenen un pòsit històric o que no tenen la camisa, no té un pes, o fora de la zona tradicional, la sensació és que està costant una mica més, perquè si et fixes, només fa falta que vegis l'indicador en pinyes de castells grossos, per exemple, a Minyons de Terrassa, els hi costa desplaçar gent, o els cabros de Mató l'altre dia una mica més de gent, no? Però veus que són colles que els hi costa, o les colles mateixes de Barcelona, no? Castellers de Barcelona o Sants, que el que havia estat, jo Sants no tinc cap dubte que són una colla que recuperaran i que acabaran fent castell de nou aquest any, perquè tenen un pòsit casteller molt heavy, però cert que els hi costa. I bueno, clar, això doncs les colles ho estan patint. Jo crec que és bo recordar que el 2019 trobaríem molts articles d'opinió, moltes anàlisis de diades en els que es deia que la tendència era que hi havia menys gent a les places i als assajos que els anys anteriors. Això es deia el 2019. Després va venir la pandèmia i es va desmadrar tot, per entendre'ns. Però que el 2019, en el sentit aquest, no? que comentava l'Hugo, que moltes colles, la sensació que s'havia arribat al sostre o molt a prop del sostre. Sí, a veure, jo aquí a Tarragona, tant ells com nosaltres, penso que la massa social va increixendo. Però crec que Tarragona és un fenomen que menja part, perquè si tu et fixes, bueno, les colles de Valls també mengen una mica part, i els castellers de Vilafranca també, però és que en general el món casteller el veus amb menys volum de gent, i que els hi costa restar la gent. Capgrossos, bueno, tenen aquest fenomen de les Santes, no? Que és una festa major molt interioritzada per la gent, la tradició castellera va menja part allà, però que els hi costa, no? I bueno, Sí, amb això estic d'acord amb l'Hugo, eh? O sigui, sembla que després de la pandèmia costa més recuperar el nivell anterior a les colles menys tradicionals. A les més tradicionals ens ha constat les excepcions que deia ell són totes a zona tradicional. Sí, potser per exemple, els castellers de Sant Pere i Sant Pau crec que eren més gent prepandèmia que ara. O l'any passat que ara. Jo tècnicament els veig una colla fantàstica, però clar, crec que per passar a fer el 2 de 8 en folre o el 5 de 8 necessites una mica més de gent. Una mica similar 50, com el Ferran. 50-60 persones més. Similar com I del potencial casteller o del potencial públic casteller que mengen ells, tant vosaltres com nosaltres, no hi mengem, no hi bevem d'aquest pou. Això són coses que s'han de plantejar ells, no? Però crec que és una colla que amb unes bases i un futur de creixement, que si creixen per sota, jo no descarto que arribin a cotes. Sí, podrien anar. Heu fet també el Serrallo, no? Una colla que intenta arribar al 2 de 7, que de fet en guanya descarregat, però els castells d'avui potser li queden molt grans. Sí, no? Però el Serrallo el veig més que un problema, perquè hi van gent al Serrallo, el veig més un problema tècnic. El Serrallo potser li falten nombre de castellers de qualitat, així com Sant Pere i Sant Pau té un grupet de 10, 15, 20 castellers de qualitat, de tronc, canalla. Serrallo no en té tants. Reflexions de Joan Ramon Ocaña, d'Hugo Vives, de David Prats, comentant l'actualitat castellera dies després del final de la Festa Major de Santa Tecla, la Festa Major de Tarragona. Hem comentat, en fi, des d'aspectes estrictament castellers, qüestions d'organització, que han donat molt de parlar aquests dies, i hem citat cites que han de venir. Aquesta foto dels castellers de Vilafranca que busquen el Liceu, de 3 de 9 en folre, la Diada de la Nova Atenes, amb Minyons, castellers de Sants i colles joves diumenge al migdia. Atenció, que poden passar coses. Sant Miquel de Lleida, en Capgrossos, castellers de Lleida, que feien a Reus, estrenaven enguany el 4 de 8 i Colla Vella, també poden passar coses. De tot això serà del que parlarem de la setmana que ve. Hugo Vives, moltes gràcies. Gràcies. I fins un altre, Joan Ramon Ocaña, ben trobat. Moltes gràcies. Ben retrobat, moltes gràcies. Fins gràcies a vosaltres. I David, ens veurem. Ens veiem la setmana que ve. Programes. Acabem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins la setmana que ve. Adéu-siau.